El box en ruta arriba a Carcaixent, al bressol de la Taronja, a la vora del riu Xúquer i a la terra dels valents, per ser un dels pobles amb més afició pel motor. I perquè... Ai, perquè som simpàtiques, perquè en Carcaixent és molt bona gent. Així, per part de la Guàrdia Civil, jo l'altre dia vaig estar parlant amb ell i va dir com es porta el personal d'ací? Diu, això és meravellós, diu, així se pot estar. Tots se coneixen? Sí. Jo, per lo menos, jo crec que tot el poble. Això és bonico, no? Molt bonic, molt bonic. Però seguim amb la missió d'avui, trobar algú del poble que ens parli del famós rally de Carcaixent. Què deu ser això? Hola, bona vesprada, què tal? Així mos han dit que n'hi ha molta afició al motor i que organitzeu un rally. A veure qui sap algo d'això. És una festa del poble que consisteix en que grups de jóvens disfresses un cotxe i el passegen una cavalcada pel poble i després n'hi ha dos dies de proves. Això serà superdivertit, no? Genial. A mi el que més m'agrada és disfressar-me de dona. Al box de mitjaní voldria conèixer els més burros d'estany. Va, podria ser o què? Oficialment sí. És un secret d'estat, però bueno, és... Anirem a veure-ho. Vamos, tu? Sí. Vinga, va, au, anem. Vinga, anem. Així vos ha dut una xica del box a mitjaní que volia fer-vos unes preguntetes. Veig dos palers, és que no veig res. És el principi, queda un mes encara, nosaltres com treballem, ara que aprofitem les vacances i ja, després quedarà bé. I la major competència que teniu així, a Carcaixent, quina pot ser? Tots molt bon, tots. Hi ha algun truquet per guanyar el rally? Ai, mare! Les ganes i ja està. Com més ganes, més ganes i emoció. Però no n'hi ha ningú truquet. S'ha de subir, i ja està. Fer-li la punyeta a algú durant el rally. Sí. Algú vol manar un missatge a la competència? Amaguen bé les pedres, tots. No escapa ni uno. Bueno, Luis, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut. Quins xics més simpàtics, no? Però crec que si continuem indagant trobarem més històries interessants. Hola, què tal? Jo soc Maria José, del box a mitjanit. Hola, què tal? Vostè és de Carcaixent? Nosaltres de Carcaixent. Ens han dit que així n'hi ha molta afició a les motos i com he vist que així té moltes motos, no sé... Pues sí, en Carcaixent, gràcies a l'afició que n'hi ha i a la gent que va pendejant, tenim moltes motos ja fetes i continuem fent-les sense parar. Bueno, ja que esteu així, si no teniu inconvenient, podeu acompanyar-nos a veure el que estem fent en el passeo. Quan vegem algo que no és d'origen, com el que incorporàvem de fàbrica, doncs el que fem, jo particularment, és llevar-lo. Pelegrí, hi ha nivell esta vesprada o no? Sí, n'hi ha nivell. Què passarà quan done el jurat Pues bueno, se ho tiene que agarrar... el resultat final? Se ho tiene que agarrar com millor siga. La primera, la Brio 91 de Montesa, de Pepe Salom. Bueno, adeu i gràcies, Adeu, fins a una altra. Ral·lis, concursos de motos antigues, gent simpàtica. Estem en la terreta, lo millor del món. I tant, i tant. Ja només em queda trobar fans del programa. Veu el nostre programa? Ui, jo sí, meu marit i jo, si vostè vingués a casa ho veuria. Tocaries i diria, passa i vas al Canal 9. Escolta, quan t'eixirà este reportatge? El dijous a la nit, senyora, en el box a mitjanit. I ara ja ens n'anem ja de Carcaixent amb molta tristor, però amb pressa de preparar ja el pròxim viatge.